autoritats, presidents de les seccions de l'Institut, presidents de les gremies catalanes, membres de l'Institut, presidents de les societats filials, senyores i senyors, bon vespre a tothom. Amb tota la solemnitat, inaugurem avui el curs acadèmic que fa 108 de la història de l'Institut d'Estudis Catalans. Tradicionalment, aquest acte solemne d'inauguració del curs inclou unes paraules del president, la síntesi de la memòria que fa el secretari general, la lliçó inaugural d'un dels darrers membres que s'ha incorporat a l'Institut, el parlament de la persona convidada a l'acte, el lliurament dels diplomes als membres que han assolit la categoria de mèrit, el lliurament de les insígnies de l'Institut als nous membres de la corporació i una actuació musical que ens recorda que l'Institut, que es dedica especialment al correu de les ciències i les humanitats, se sent molt proper també a la cultura artística. Em plau, per començar, demanar a Olga Miracle, soprano, i a Jordi Tomàs, piano, que vulguin iniciar l'actuació musical. Endavant. Gràcies. Demano ara al secretari general que faci la lectura de la síntesi de la memòria del curs passat, que podrem veure al mateix temps a la pantalla. Quan vulgui. Gràcies, president. Em plau presentar-vos la memòria del curs acadèmic 2013-2014 de l'Institut d'Estudis Catalans, en la qual volem recollir les actuacions dutes a terme i les fites assolides. Aquesta presentació va acompanyada de la publicació que teniu a les mans i es complementa amb la informació que a través del web de l'IEC teniu a la vostra disposició. La memòria reflecteix succintament l'activitat de la nostra institució en el desplegament de les seves missions fonamentals: la cura de l'estudi de la llengua catalana i l'establiment de la normativa, la contribució a la planificació, la coordinació, la realització i la difusió de la recerca en les diferents àrees de la ciència, la tecnologia i les arts, l'impuls del progrés i el desenvolupament generals de la societat amb tasques d'assessorament dels poders públics i altres institucions. Cal tenir present que les actuacions d'aquest període pertanyen a l'equip de govern en el primer any de mandat després d'haver guanyat les eleccions a la presidència a final del curs 2012-2013. L'equip de la presidència, present en aquesta taula, és acompanyat en el govern de la institució pels presidents de les seccions i tots junts constitueixen el Consell Permanent, que actua per delegació del ple de l'IEC. El ple és format actualment per 119 membres numeraris, 81 emèrits i els presidents de les 28 societats filials de l'Institut. Tindrem oportunitat al llarg d'aquesta sessió de saludar els membres que s'han incorporat recentment quan rebran de mans del president la insígnia de plata i d'agrair la feina feta als membres que han passat a la condició de mèrits quan siguin cridats a recollir el diploma acreditatiu. Durant aquest curs, el ple ha elegit 5 nous membres corresponents: Gonzalo Giribet, José Enrique Gargallo, Georg Kremnitz, Christer Lauren i Antoni Nugas, els quals, des dels llocs de residència respectius, els Estats Units d'Amèrica, Finlàndia, Àustria, Espanya i Itàlia, concretament a l'Alguer, han passat a col·laborar en les tasques científiques del LIEC. Amb llur incorporació, l'Institut compta ja amb 74 membres corresponents. Malauradament, l'Institut ha hagut de lamentar el traspàs dels membres següents: Joan Ferran Cabestany i Fort, Josep Carreras i Bernés, Modest Prats i Domingo i Francesc Vallverdú i Canes. Sí, per a tots ells, els nostres records més emotius. Les 28 societats filials adscrites a les diferents seccions han sumat enguany un total de 8.737 socis, dels quals 815 són de les societats de la secció històrico-arqueològica, 2.798 de les societats de la secció de Ciències Biològiques, 2.623 de la secció de Ciències i Tecnologia, 774
de les de la secció filològica i 1.727 de les societats de la secció de Filosofia i Ciències Socials. Com a entitat vinculada, ha passat a formar part de l'IEC la Societat Catalana d'Estadística, que s'assuma a la Societat Andorrana de Ciències i a l'Institut Català d'Antropologia en entitats d'aquesta categoria. L'Institut ha mantingut arreu dels territoris de llengua catalana 6 delegacions o seus, Perpinyà, Castelló de la Plana, Lleida, Alacant, València i Palma. I ha treballat intensament per a fer possible l'establiment imminent d'una delegació a l'Alguer. Les activitats científiques, congressos, sessions, debats, taules rodones, jornades, trobades, seminaris, concerts, exposicions, s'han succeït ininterrompudament al llarg del curs. La Casa de Convalescència han estat testimoni de la major part dels casos, però també se n'han celebrat d'altres a punts fora de l'àmbit d'aquesta casa i com a actuacions de l'IEC, amb l'afany ben entès d'ampliar l'àrea d'influència de la nostra institució. No les anomenaré aquí, tampoc les trobareu totes en l'opuscle que teniu a les mans perquè la quantitat ho fa desaconsellable. N'hem fet una selecció, que és la que veieu projectada a bon ritme a la pantalla de la sala, però en remarcaré dues. En primer lloc, els concerts. El cicle de música al claustre, que per 13 anys vam oferir a la ciutadania, enguany, sota el títol Tres centenaris, tres moments musicals, s'ha consolidat. Ens enorgulleix de pensar que hem aconseguit fer present al centre de la ciutat de Barcelona aquesta iniciativa musical. Segonament, les exposicions. Aprofitant el mateix espai barroc i privilegiat de la Casa de Convalescència, que acull l'activitat musical, hem incrementat el nombre d'exposicions, sovint de petit format, que inviten el públic a acostar-se a la nostra institució. Farem accions perquè aquestes exhibicions de diversa temàtica s'incloguin dins els circuits culturals i científics de la ciutat. La llista d'aquestes activitats permet copsar la vitalitat de la nostra institució i el seu compromís amb la societat i el progrés del país, vocació de servei, que és possible per la implicació dels membres de les societats filials i del personal tècnic i de serveis que forma la plantilla de l'Institut. En un context de fortes restriccions pressupostàries imposades i de mesures de contenció de la despesa, l'Institut ha maldat per mantenir el nombre d'estudis i treballs. Els 81 programes que amb diferent ritme van avançant palesen la realització de la recerca acollits dins les grans unitats temàtiques de cada secció. En voldria destacar uns quants. La secció històrico-arqueològica ha conclòs l'estudi de les 4 grans cròniques. La de ciències biològiques porta a terme un estudi de la flora i la cartografia de les plantes i els fongs, juntament amb l'elaboració d'un vocabulari multilingüe corresponent. La de ciències i tecnologia ha fet un estudi sobre l'ètica i la ciència i la tecnologia, a punt de ser difós. I la secció de filosofia i ciències socials avança en la compleció del diccionari jurídic, que ara per ara té més de 9.500 termes consultables des de la xarxa. Per la seva banda, la secció filològica, responsable de l'elaboració tècnica de la normativa, és a la recta final de la gramàtica de la llengua catalana, que serà publicada durant el curs vinent. Així mateix, continua els treballs de toponímia, codificació de la llengua de signes catalana i la posada al dia del diccionari normatiu. Ultra els treballs normatius, la secció filològica fa recerca també en obres de caràcter fonamental, l'Atlas Lingüístic del Domini Català, el Diccionari Descriptiu de la Llengua Catalana i el Glossari del Llatí Medieval en són una mostra. L'interès de l'IEC per fer públics els resultats de la recerca s'ha fet palès en les publicacions que, si en format electrònic o en el tradicional de paper, han sumat 121 títols. També voldria destacar l'esforç que s'ha fet per millorar les publicacions periòdiques, que formen ara un conjunt de 60 revistes periòdiques que aspiren a tenir més projecció internacional. Amb el mateix objectiu de promoure la investigació, l'Institut otorgà els Premis Sant Jordi 2014, amb l'inestimable ajut de persones i institucions benefactores. Agraïm també la valuosa aportació de persones que han fet llegats a l'Institut,
voldria destacar la donació de la còpia facsímil il·lustrada a mà de l'Atlas català atribuït a Abraham Cresques i realitzat al voltant de 1375, que des del mes d'abril llueix a la sala Puig i Cadafalch mercès a la generositat de la senyora Montserrat Galera. Cal afirmar que la disminució de les aportacions governamentals ha obligat a replantejar la sostenibilitat de l'Institut d'Estudis Catalans i ha empès els òrgans directius i amb ells tota la comunitat de l'IEC a dedicar esforços per a trobar solucions. La minva substancial de la plantilla, el tancament de locals on treballa l'IEC i la consegüent redistribució d'espais i feines són elements que desconcentren sovint la dedicació a l'activitat en què ens hauríem d'abocar especialment. El pressupost que ha sostingut l'activitat de l'IEC durant el 2013 és de gairebé 9 milions d'euros, és a dir, un 12% menys que l'any anterior i al voltant d'un 30% menys respecte al pressupost que tenia l'Institut fa 5 anys. Per cloure aquesta memòria només voldria donar dues notícies. Per una part, el complex moment polític que viu el nostre país en el qual la nostra institució està plenament inserida ha impulsat l'Institut a pronunciar-se públicament en algunes avinenteses. En aquest sentit, el 12 de novembre del 2013, el ple de l'Institut aprovà la declaració següent. L'Institut d'Estudis Catalans reitera la seva posició inequívoca en el sentit que Catalunya, en tant que nació de ple dret, pot, ja sigui dins o fora del marc jurídic estatal, decidir lliurement el seu futur. I el 16 de desembre de 2013 el ple aprovà una nota sobre el tancament de Ràdio Televisió Valenciana amb el text següent. Davant el tancament sobtat de les emissores de Ràdio Televisió Valenciana, l'Institut d'Estudis Catalans vol expressar el seu suport al dret de la societat valenciana de disposar de mitjans de comunicació radiotelevisius públics en llengua pròpia i a l'exigència de recuperar-los de manera immediata. I per una altra part, l'Institut ha relat a la ciutat com té on té la seu principal i que actua en l'àmbit dels països de llengua i cultura catalana, ha donat un nou impuls a la internacionalització, que és un anhel constant de la institució, en ser acceptat com a membre de ple dret de la ALEA, una organització que reuneix les acadèmies europees. Amb aquesta acceptació, l'Institut, que ja pertanyia a la Unió Acadèmica Internacional, amb seu a Brussel·les des del 1923, pertany ara, des de 2014, a l'ALEA amb seu a Amsterdam. Aquest ha estat el resum de l'activitat de l'Institut d'Estudis Catalans durant el curs 2013-2014. Moltes gràcies a totes les persones que han sumat esforços per confirmar i continuar enfortint la nostra institució i per vèncer les dificultats que ens hem trobat en el camí. Moltes gràcies, senyor secretari. El temps passa indefectiblement i alguns membres de l'Institut han arribat als 70 anys durant el darrer curs i han passat a ser membres emèrits. Al mateix temps que els lliurem el diploma corresponent, els voldria recordar que continuaran gaudint de tots els drets dels membres numeraris, però que són exonerats de les obligacions corresponents. Tanmateix, els animo a continuar posant llurs valuoses experiència i expertesa al servei de la ciència, l'estudi i l'institut. Els membres emèrits, que els preguem que s'acostin a la taula quan siguin cridats, Anna Cabré i Pla, el poso
Josep Maria Casasús i Guri. Ricard Guerrero i Moreno. Àngel Llàcer i Escorihuela. Vicent Pasqual Granell. Jaume Porta i Casanelles. Joaquim Rafel i Fontanals. Jaume Terrades i Serra. Joaquim Agulló i Batlle. Han excusat la seva absència els membres següents: Dolors Bramon i Planes, Manuel Castellet i Solanes, Maria Dolors García Ramon, Andreu Mas Cullell, Encarna Roca i Trias i Carles Miralles i Solà. En lliurar les insígnies als nous membres que s'han incorporat a l'Institut al llarg del curs passat i donar-vos la benvinguda, voldria també recordar ara públicament quelcom que els presidents de les seccions respectives i jo mateix ja els hem dit personalment. Se'ls va elegir com a membres de l'Institut atenent a tres criteris bàsics: la seva executòria científica, el seu amor al país i la seva voluntat de participar activament en les tasques de l'Institut. L'Institut d'Estudis Catalans és una corporació científica que fa recerca, la divulga i assessora els poders públics, i en tots aquests àmbits hi ha lloc i oportunitat per servir aquesta institució. Els demanarem que participin activament en la vida acadèmica de la casa. Els membres nous, els preguem que s'acostin a la taula. Ernest Balanguer i Sabrià. Xavier Bonfill i Cos. Jordi Casanovas i Roca s'ha excusat. No? És aquí, eh? Ah, molt bé. Nicolau Dols i Sales. Maria Teresa Estrach i Panella. Joan Ramon Laporte i Rosselló. Joan Noguer i Font. Josep Panyueles i Reixac.
Ramon Pinyol i Torrents, Albert Rosic i Estragó, voldria excusar que no he fet abans la presència del president, del vicepresident de Puig, que està fora de Barcelona per feina. És tradició que l'Institut d'Estudis Catalans s'honori en les inauguracions del curs amb la presència d'una personalitat de la cultura, la ciència o la política. Enguany ens acompanya l'excel·lentíssim senyor Ramon Pasqual de Sants, president de la Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona. Les raons són múltiples. Ramon Pasqual és un científic il·lustre. La Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona celebra enguany el 250è aniversari de la seva fundació, per tant, ens dobla i de molt l'edat. Les dues institucions són veïnes, tenim membres comuns, per exemple, el vicepresident Agulló n'és membre. Hem col·laborat en diverses activitats i ho continuarem fent. Tant la Real Acadèmia com l'Institut formen part del Consell Interacadèmic de Catalunya i les dues entitats han estat admeses enguany a l'ALEA, l'Associació de totes les acadèmies europees. Demano, doncs, a Ramon Pasqual que ens vulgui adreçar unes paraules. Bona tarda, senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, autoritat, senyors i senyors. Encara que pugui semblar una formalitat, és a començar dient que per mi i per l'Acadèmia de Ciències i Arts que represento, és un gran honor haver estat convidat a aquesta sessió inaugural del curs acadèmic del 2014-2015 de l'Institut d'Estudis Catalans. Suposo que aquesta invitació, com ha dit el president, es deu al fet que, com bé saben molts de vostès, l'Acadèmia de Ciències i Arts celebra aquest any els seus 250 anys d'existència, un quart de mil·lenni. La nostra acadèmia no és tan multidisciplinar com l'Institut d'Estudis Catalans, el que vostès també anomenen l'Acadèmia Catalana de les Humanitats i les Ciències. Per exemple, nosaltres no tenim cap especialista en dret com el senyor Joan Egea, que ens il·lustrarà amb el seu discurs. Ni tampoc tenim la responsabilitat de la nostra llengua. Però sí que acollim totes les ciències i les arts aplicades. Com ha dit el president, em consta que són molts els membres de l'Institut que alhora ho són de l'Acadèmia. Per tant, encara que molts dels presents ens coneixen molt bé, em permetran que abusi una mica del seu temps fent alguna indicació sobre l'Acadèmia i la seva història. La nostra seu, com també ha dit el president, i em sembla que no serà l'última vegada que ho digui, perquè direm coses similars, la nostra seu és el número 115 de les Rambles. Tothom sap on és el Teatre Poliorama, quasi ningú sap on és l'Acadèmia de Ciències. Som allà des de quasi bé la seva fundació. Molts pocs anys després de la fundació vam ocupar aquell espai, aquell terreny, amb un edifici diferent del d'ara, però reformat, el d'ara, i això no és tan lluny d'aquí, de manera que també amb això ens assemblem. Si volen conèixer la nostra seu, ens poden visitar quan vulguin, o bé han de mirar una recent publicació, la seu de la Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, que casualment ha estat dirigida pel vicepresident d'aquesta casa, el doctor Joaquim Agulló. I si volen aprofundir en la història de l'edifici, no tenen més que mirar una altra publicació recent de l'Acadèmia, l'edifici de la Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, un testimoni viu de 250 anys d'història urbana, de l'equip dirigit pel també membre d'aquest institut, el doctor Josep Amat. Les nostres dues institucions van ser creades en moments històrics ben diferents, però amb certes similituds. L'Institut ho fou per una iniciativa política de Prat de la Riba a principis del segle XX, amb la voluntat del restabliment i organització de tot el que es refereix a la cultura genuïnament catalana. Es tractava d'un intent de cobrir un buit
i d'impulsar el coneixement i la recerca i de normalitzar la llengua. L'Acadèmia de Ciències va ser fundada després de la Guerra de Successió, quan els locals de l'Estudi General de Barcelona, al capdamunt de tot de la Rambla, es van transformar en caserna i s'havia creat la Universitat de Cervera, llunyana i de poca qualitat. Hi havia també una necessitat d'omplir un buit. L'acadèmia fou creada primer amb el nom de Conferència Físico-Matemàtica Experimental i uns pocs anys després es va convertir en Real Acadèmia. Fou creada per una iniciativa de 16 ciutadans, ciutadans convençuts que el coneixement de la física, de les arts i de les ciències naturals era el que feia les nacions riques i pròsperes. Com he dit, aquest any celebrem els 250 anys d'existència i el lema que hem escollit per la celebració ha estat 250 anys interaccionant amb la societat. I realment ha estat així. En la gran part dels progressos de la nostra societat hi trobem la petjada de l'acadèmia o dels nostres acadèmics. Pensem només en Francesc Salvà i Campillo i la telegrafia. Francesc en Pons i Roca i la primera màquina de vapor de doble efecte. Antoni de Martí Franquès, que va mesurar el percentatge d'oxigen a l'aire amb millor precisió que Lavoisier. El farmacèutic Francesc Carbonell. Josep Roure i Estrada, que va tenir molt a veure amb el retorn a la Universitat de Barcelona a Barcelona. L'introductor, que també va ser l'introductor de l'enllumenat de gas a la ciutat. O bé pensem en Francesc Paradaltes, un personatge poc conegut, però que va ser clau a la Seca de Barcelona, a la fàbrica de la Moneda. O recordem també que va ser l'acadèmia on es va fer la primera radiografia a Espanya, l'any 1896, només un any després del descobriment per Röntgen dels raigs X. I recordem també que ara fa 175 anys, el gener de 1839, a l'Acadèmia de Ciències de París, el nord català Francesc Aragó va presentar el primer sistema fotogràfic, l'invent de Louis Daguerre, per registrar imatges. En aquella sessió hi assistí l'acadèmic barceloní Pere Felip Montlau. Només uns mesos més tard, l'acadèmia va organitzar una presentació pública a Barcelona el 10 de novembre del 1839. El gravador Ramon Alavern va adquirir un dels aparells originals del fons Gigó del mateix any 1839 i autentificat pel mateix Daguerre, instrument que tenim a la nostra col·lecció d'instruments. A final del mateix any, doncs, l'acadèmia va organitzar una sessió pública de presentació del sistema de gravació d'imatges de Daguerre. Ho va fer a la plaça Palau i es va fer el daguerrotip de l'edifici de Llotja i parcialment dels porxos d'en Xifré. I quan el progrés va imposar que Barcelona s'establís amb precisió l'hora per facilitar els horaris dels trens i dels vaixells, va ser l'acadèmia l'encarregada per l'Ajuntament de subministrar l'hora oficial amb els seus rellotges i des del seu observatori astronòmic de l'edifici de la Rambla. La història de totes aquestes interaccions amb la societat està recollida en un llibre del doctor Antoni Roca i Rossell que vam presentar la setmana passada a l'acte d'inauguració del nostre curs acadèmic, el titulat Real Acadèmia de Ciències i Art de Barcelona, 250 anys d'història, que he tingut el gust d'entregar al president fa tan sols uns minuts. De totes les activitats que amb dues entitats desenvolupem, m'agradaria subratllar-ne dues. A més de la pertanyent a això de l'EA, totes les acadèmies europees, que no és una cosa fàcil, el president ja ha passat molt per sobre, però només s'admeten una acadèmia per país. Quan ens hi vam acostar, ens van dir que ja n'hi havien dues a Madrid, a pesar de la qual nosaltres vam insistir que volíem ser de veritat o no, perquè ens van oferir el ser adjunts. En aquests moments l'Institut d'Estudis Catalans i l'Acadèmia de Ciències són membres de ple dret de l'EA. Deixi'm assenyalar per d'això dues activitats. L'activitat de vostès és la responsabilitat com a Acadèmia de la Llengua Catalana a l'àmbit dels Països Catalans. La nostra activitat es desenvolupa en l'Observatori Fabra, tant al Tibidabo com més recentment amb un nou observatori al Montsec. I aquestes activitats
agafen el camp de l'astronomia, la meteorologia i la sismologia. I aquesta darrera la fem amb la col·laboració amb el Laboratori d'Estudis Geofísics de l'Institut, que curiosament porta el nom d'Eduard Fontserè, que podria ser el personatge simbòlic de les relacions entre les nostres institucions. Relacions que també s'han concretat, com ha dit el president, amb moltes coedicions de llibre. Només deixin-me assenyalar per la seva importància la publicació Barcelona, la ciutat vella i el poble nou, assaig de geologia urbana de l'acadèmic i membre de l'Institut Oriol Riba. És evident que al llarg d'aquests 2 segles i mig, o del centenar d'anys de les respectives entitats, la societat ha experimentat grans canvis. Ara disposem de bones universitats i la recerca està molt institucionalitzada, però crec que les nostres entitats encara els hi queda camp per córrer i col·laborar, ja que compartim la idea fonamental que el coneixement és el que fa a les nacions riques i pròsperes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president. L'edició inaugural d'enguany serà impartida per l'il·lustríssim senyor Joan Agé i Fernández, jurista eminent, president del Consell de Garanties Estatutàries de Catalunya i membre de la secció de Filosofia i Ciències Socials, sobre el tema l'ordenació conjunta de la successió hereditària en el Codi Civil de Catalunya. En acabar l'acte es distribuirà la publicació corresponent. Demano a Joan Agé que ens dicti l'edició inaugural. Il·lustríssim president de l'Institut, president de les Acadèmies de Catalunya, companys i companyes, senyores i senyors. Abans de res, haig de manifestar el gran honor que sento per haver estat designat com ponent en aquesta lliçó inaugural. I ho dic sent conscient de que no he estat designat ni triat perquè en la meva persona recaigui cap mèrit especial, sinó que ha estat per mera casualitat. Casualitat que abans ha fet avinent el president de l'Institut em fer notar que hi ha un torn rotatori entre les diverses seccions i dins de cada secció es tria el membre més modern, que en aquest cas la casualitat, com dic, va fer que fos jo l'any passat. Raons professionals em van impedir que l'any passat pogués impartir aquesta sessió inaugural, aquesta lliçó, i ho vam posposar per enguany. Enguany ja sóc aquí. Dit això, aprofito també per mostrar la satisfacció que sento per representar la secció de Filosofia i Ciències Socials i de retruc el meu camp de coneixement, el dret. Bé, el dret ha tingut una presència més aviat escassa en els discursos corresponents a les festes anuals i les sessions inaugurals de l'Institut. De fet, al llarg de la història d'aquests actes, que en consti, només 2 intervencions hi han fet referència i de forma tangencial. Una ja fa més de 3/4 de segle, quan Ferran Valls i Taverner, membre de la secció històrico-arqueològica, va dedicar el discurs corresponent a la 13a festa anual de l'Institut a Jaume Marquilles, el més complet comentarista dels usatges. L'altre, ara fa 25 anys, en el discurs inaugural del curs 1989-1990, que pronuncià Josep Maria Puig Salelles en què tractà de la situació jurídica de la llengua catalana. Per aquesta ocasió he volgut abordar una problemàtica vinculada estrictament al dret privat, que espero que aguantin, la disposició conjunta dels patrimonis hereditaris, a propòsit de la qual podrem percebre, encara que sigui de forma molt esquemàtica, el paper que ha desenvolupat la tradició jurídica catalana a la conformació del nostre dret civil. Comprovarem, millor dit, també la posició de desavantatge que en els darrers 300 anys aquest ha tingut respecte al dret de l'Estat, que sortosament en part s'ha pogut redreçar gràcies a la política legislativa seguida pel Parlament de Catalunya. Segur que més d'una vegada, per no dir de forma recurrent, deveu haver sentit dir que el dret acostuma a presentar un cert desfasament respecte de la realitat social i que, per tant, cal que s'hi adapti i doni una resposta adequada a les noves necessitats que planteja la nostra societat. Un bon exemple d'aquest esforç d'adaptació el trobarem precisament en els nous perfils que el nostre dret de successions ha donat
a una institució tan arrelada a la tradició jurídica catalana com són els pactes successoris o heretaments. Així, tot i que, com veurem després, l'ordenament civil català encara manté una injustificada malfiança respecte del testament conjunt o mancomunat, a través d'un nou disseny dels heretaments i més concretament de l'heretament preventiu, el legislador català ha donat cobertura jurídica a la demanda de les parelles que volen disposar conjuntament i coordinada del seu patrimoni hereditari amb caràcter revocable. De manera que, a efectes pràctics, es pot dir que, amb algun matís al qual després al·ludiré, aquesta figura pretén desenvolupar la mateixa funció que correspon al testament mancomunat en altres ordenaments. Aquesta és una de les raons, no la única, per la qual m'ha semblat adient tractar aquesta institució jurídica i examinar concretament si les similituds que presenta amb el testament mancomunat realment possibiliten que pugui ocupar-ne el lloc. Dic que no és l'única raó, perquè aquesta anàlisi també em permetrà donar a conèixer i avaluar, encara que només sigui de passada, la destacada tasca de modernització i actualització que ha dut a terme el Parlament de Catalunya en matèria de legislació civil. L'èxit de la política legislativa de la Generalitat de Catalunya en matèria de dret civil s'ha basat en una interpretació àmplia d'aquest àmbit competencial, segons la qual aquest comprèn tota la disciplina civil, llevat tan sols les concretes matèries que la Constitució espanyola atribueix en tot cas a l'Estat. Vull recordar més que aquest criteri interpretatiu que ha seguit el Parlament, aquest criteri interpretatiu ampli, és precisament el que es va incorporar al nou Estatut d'Autonomia de 2006, amb l'objectiu d'evitar els plantejaments reduccionistes que el Tribunal Constitucional havia fet en pronunciar-se sobre les competències autonòmiques en matèria civil. La realitat és, però, que aquest propòsit no s'ha aconseguit. La sentència del Tribunal Constitucional de 28 de juny del 2010 va entendre que el nou Estatut no introduïa cap novetat respecte del text de 1979. El Tribunal va actuar com si la realitat legislativa catalana en aquesta matèria no hagués evolucionat gens, persistint en la interpretació restrictiva de l'Estatut. És a dir, obviant la nova formulació competencial, segueix exigint que per poder legislar en l'àmbit civil hi hagi d'haver alguna connexió entre la nova regulació que es pretén incorporar i les institucions compilades l'any 1960 en ple règim franquista. Criteri que, si el seguíssim, ens hauria de portar inevitablement a un ofegament del creixement potencial del nostre dret civil. En relació precisament amb aquest procés d'actualització i modernització, permeteu-me que recordi que el 13 de gener de 2002 el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya publicava la llei 29/2002 de 30 de desembre, amb el títol Primera llei del Codi Civil de Catalunya, la qual dissenyava l'estructura, el contingut i el procediment de tramitació del Codi, alhora que n'aprovava el llibre primer, que conté la regulació de les fonts del dret civil de Catalunya, les regles per interpretar-lo i aplicar-lo, així com el règim de la prescripció i la caducitat. En l'adopció d'un Codi General, el Parlament abandonava la via de les lleis especials i dels codis sectorials, que fins aleshores s'havia concretat en l'aprovació dels codis de successions i de família, i donava un pas definitiu per l'equiparació del nostre ordenament civil amb els del seu entorn cultural. A hores d'ara, a banda del llibre primer, al qual m'acabo de referir, ja han estat aprovats el llibre segon, relatiu a la persona i la família, que ho va ser l'any 2010, el llibre tercer, que tracta de les persones jurídiques, l'any 2008, el llibre quart, referit a les successions, també aprovat el 2008, i el llibre cinquè, que regula els drets reals, que ho va ser una mica abans, el 2006. No cal dir que la funció que desenvolupa el Codi Civil de Catalunya, com la resta de codis civils moderns, té poc a veure amb la codificació vuitcentista, ja que avui la tècnica codificadora no es percep com un instrument que contribueixi, almenys de forma determinant, a la modernització de les estructures socials i econòmiques, sinó que aquest és un paper que en les seves línies fonamentals desenvolupen les constitucions modernes. Amb això vull dir que el Codi Civil de Catalunya pretén ser simplement una bona eina per assolir un objectiu tan senzill però alhora tan útil i cabdal pel futur del nostre dret civil com és garantir-ne l'aplicabilitat efectiva, i això per tres raons fonamentals. La primera, la seva utilitat, en el sentit que un cop quedi completat amb l'únic llibre que encara falta, el sisè, que ha de regular les obligacions i els contractes, el Codi permetrà als operadors jurídics trobar reunit i sistematitzat en un sol cos normatiu tot el dret civil de Catalunya.
La segona, la simplificació i la unificació d'estil, en tant que la formulació de tot el dret civil en un sol text estalvia reiteracions i remissions externes que en canvi són inevitables quan la regulació resta escampada en lleis especials, alhora que es tradueix en un augment de la qualitat de la llei. I finalment, però no per això és la raó menys important, la reputació. Ja que el dret codificat és percebut pels operadors jurídics i pels ciutadans en general com un dret que proporciona més anomenada i prestigi a un ordenament. El Codi, com deia, incorpora noves institucions jurídiques a l'ordenament civil català i n'actualitza moltes altres, a fi de donar resposta a les importants transformacions que ha experimentat la nostra societat en tot aquest temps. Tot això mantenint el respecte a la tradició jurídica catalana, a la qual, no oblidem, l'article 111.2 del mateix Codi reserva un paper preeminent pel que fa a la seva interpretació i integració. Precisament per això m'he permès tractar aquí d'un tema vinculat al dret de successions, un dels àmbits del dret civil de Catalunya en què més pesa la tradició jurídica, fins al punt, com pot afirmar, que avui encara es conserven pràcticament intactes els principis successoris que vàrem heretar del dret romà. A banda d'això, veurem també com en aquest mateix camp es posen de manifest algunes de les nocives conseqüències que deriven de no haver disposat durant més de 2 segles i mig d'un poder legislatiu propi. I a partir d'aquí podem percebre també la poderosa influència del dret estatal que en ocasions, per simple mimetisme, va portar a un desplaçament del dret civil català i, consegüentment, a l'arraconament d'alguna de les seves institucions. Tot això és el que, projectat sobre l'heretament preventiu com a forma de disposició conjunta dels patrimonis hereditaris, tractaré a continuació. La pràctica ens posa de manifest que molts cònjuges catalans i també convivents en parella estable solen acudir al notari a otorgar testament el mateix dia i hora, sovint en números de protocols successius i en ocasions assistint fins i tot a l'acte d'otorgament de l'altre. Els mateixos notaris han fet notar precisament la sorpresa que manifesten les parelles que acudeixen a la notaria per otorgar testament, ja que no entenen per què volem, per exemple, una disposició de caràcter recíproc entre cònjuges, no poden otorgar-la conjuntament en el mateix document. D'aquí que alguns otorgants, fins i tot, puguin arribar a creure erròniament que les dues declaracions formen part d'un únic acte testamentari. D'aquesta pràctica en resulta que el més comú és que s'institueixin mútuament hereus, com deia, freqüentment adicionant que la mort d'un d'ells, si hi ha fills comuns, el romanent dels béns que integraven l'herència del promort i del qual el sobrevivent no hagi disposat, passarà als dits fills. Es tracta d'una manera de fer que demostra una clara voluntat d'ordenar la successió de forma concertada i harmònica, per bé que no es pot perdre de vista, i això és important destacar-ho, que estem davant de 2 testaments diferents que tenen vida pròpia i, per tant, que cadascun pot ser revocat independentment i sense que l'altre otorgant se n'arribi a assabentar. La realitat que acabem de descriure s'entén millor si es té en compte que des de fa força temps els patrimonis familiars ja no estan majoritàriament vinculats a la casa, entesa aquesta com l'explotació de la terra o sector primari de producció, sinó que els recursos de les famílies deriven fonamentalment del treball dels seus integrants i que aquests els destinen a satisfer les pròpies necessitats més que l'acumulació per la perpetuació de la descendència. És a dir, en un moment en què l'esperança de vida és cada cop més elevada, s'opta per destinar el propi patrimoni a assegurar el sosteniment econòmic de la parella i arribat al moment del sobrevivent. Aquest nou context, com és lògic, s'ha reflectit també en el tipus preponderant de disposició successòria, que avui es caracteritza, com deia, per un predomini de les institucions recíproques d'hereu entre cònjuges en les quals els fills acostumen a quedar en un segon pla. Per situar millor la temàtica que vull abordar, permeteu-me només que a manera de pinzellada enumeri els trets que defineixen el testament en el dret català vigent, els quals es concreten en la unilateralitat i el caràcter individual, personalíssim, solemne i essencialment revocable de la declaració de voluntat que conté. De fet, va ser precisament l'elevació a la categoria de dogma gairebé inamovible de l'esmentat caràcter individual del testament allò que va fer que el Codi Civil espanyol, enguany fa 125 anys, prohibís expressament el testament mancomunat o conjunt, entès aquest com el que otorguen 2 o més persones en un sol acte o instrument formal, i que ha portat al fet que en el dret català s'entengués a partir d'aleshores que tampoc hi tenia cabuda la seva pràctica. Fonamentalment són 2 les raons que s'al·leguen per prohibir el testament en pluralitat d'otorgants. La primera es refereix a l'afectació de la llibertat de testar,
perquè s'ha pogut creure que el fet que un testador conegui el contingut de la declaració de l'altre pot facilitar la captació de voluntat i induir-lo a testar en un determinat sentit. Per mi es tracta d'un argument inconsistent, ja que les pressions per testar no depenen del fet que les declaracions de voluntat es facin en el mateix acte o separadament, a banda que és una obvietat que a l'hora de disposar mortis causa ningú no deixa de tenir present de quina manera el cercle familiar rebrà la seva voluntat successòria. Tot això per no dir que no és gens estrany que el testador otorgui el seu testament condicionat precisament per aquest judici de previsibilitat. En una segona raó, que sovint també se sona al·legar per rebutjar el testament conjunt, fa referència al fet que, sent la revocació la característica essencial de qualsevol testament, no és clar que pugui desprendre's d'aquest tipus testamentari, ja que la línia que els... d'aquest tipus testamentari em refereixo al mancomunat o conjunt, ja que la línia que els separa dels contractes successoris per definició irrevocables és molt difusa. D'aquí que s'hagi pogut considerar que, com que la irrevocabilitat del testament mancomunat, un cop hagi mort un dels testadors, és la millor manera de garantir que el sobrevivent respectarà la confiança que deriva del caràcter recíproc o correspectiu de les estipulacions, això suposa canviar-ne la naturalesa i otorgar-li els efectes propis del contracte successori. Ara bé, sens perjudici del que diré més endavant, no em puc estar de cridar l'atenció perquè evidencia una certa incoherència, jo diria més aviat una forta incoherència, sobre el fet que l'ordenament català, que des de sempre ha admès que els cònjuges puguin pactar en caràcter irrevocable la disposició conjunta de les respectives herències, hagués acabat interioritzant que no poguessin fer el mateix per un caràcter revocable. La llei 10/2008, de 10 de juliol del llibre 4 del Codi Civil de Catalunya, relatiu a les successions, com deia, pretén salvar aquelles objeccions. Però, paradoxalment, no ho ha fet a través del camí més senzill d'incloure directament la regulació dels testaments mancomunats, sinó que ha preferit fer un rodeig i adaptar els heretaments perquè puguin complir aquesta mateixa funció. Veurem que els resultats precisament no han estat totalment exitosos. Concretament, ha reformulat l'heretament preventiu, la característica més destacada del qual és que, el mateix que el testament, un cop atorgat es pot revocar unilateralment per mitjà d'una altra disposició mortis causa posterior, sigui aquesta un testament notarial o un altre pacte successori. De fet, és aquesta revocabilitat, insisteixo, la que, quan en dos otorgants institueixen hereu en les respectives herències, ja sigui recíprocament, cas més freqüent, o bé afavorint un tercer, normalment els fills, permet que es pugui assimilar al testament mancomunat. Abans d'abordar específicament aquesta comparativa, convé no oblidar que aquests testaments havien estat admesos per la tradició del jus comune i incorporats també a la pràctica testamentària catalana. Va ser a començaments del segle XIX, en ple procés codificador, quan, per influència del Codi Civil francès de 1804, es va generar una opinió contrària a admetre'ls, fins a aconseguir desterrar-los gairebé de forma definitiva de la pràctica consuetudinària en què fins aleshores havien gaudit d'un fort predicament. La prohibició es fonamentava en les raons ja conegudes que he exposat a l'inici. Sobretot, s'argumentava, com a l'inici he dit també, que un cop otorgat el testament no era clar si un dels cònjuges el podia revocar. En efecte, en el rerefons de la discussió sobre l'admissió d'aquest testament sempre ha estat subjacent el fet que la revocació unilateral no comunicada a l'altre otorgant frustra l'expectativa, ja que li impedeix decidir què fer amb la seva disposició successòria. Com deia, és un fet indiscutible que el testament mancomunat s'admetia i es practicava obertament a Catalunya, així que ens trobem davant d'una prohibició que no encaixa amb la nostra tradició històrica. Efectivament, els nostres clàssics, receptors directes de la doctrina del jus comune, que en Bartolo al capdavant, el jurista més insigne i influent de l'escola dels comentaristes, havia admès aquest tipus testamentari, incorporen aquest mateix criteri, testimoniant així que també s'admetia en el dret català històric. En aquest sentit, podem citar juristes tan destacats, com Mieres, Càncer, Fontanella o Ripoll. Per a tots ells, allò essencial era que hi hagués la possibilitat de revocar-lo, de manera que, havent estat en dos cònjuges en un mateix document, per exemple, instituint-se mútuament hereus, amb substitució a favor dels fills, mort un dels otorgants, el sobrevivent podia canviar lliurement la seva voluntat testamentària. Posteriorment, en els segles XVIII i XIX, la doctrina jurídica continuà majoritàriament donant testimoni i avalant aquesta específica pràctica testamentària.
a Catalunya, com acrediten les obres de Josep Antoni Elies i Esteve de Ferreter, de Manuel de Bofarull i de Guillem Maria de Brocà i Joan Amell. Fou a les darreries del segle XIX quan a Catalunya aparegué un moviment contrari a la validesa del testament mancomunat que va ser promogut per una de les institucions jurídiques més rellevants del país. Em refereixo al Col·legi de Notaris de Barcelona. Concretament, el 1883, la influent revista La Notaria, òrgan oficial dels notaris a Catalunya, publicava un breu article amb el títol Testamentos Mutuos, on s'afirmava que eren nuls. I poc abans que es promulgués el Codi Civil espanyol, això passava el 1889, i per tant que entrés la prohibició expressa que es recollia en aquest text, la mateixa revista va anar més enllà, en publicar una nota de la redacció on exhortava els notaris a que no els autoritzessin. Malauradament, aquest va ser el criteri que s'acabaria imposant. Per bé que enfront d'això, un destacat sector doctrinal i també d'altres influents institucions jurídiques del país es continuaran posicionant sense èxit, òbviament, contra l'esmentada prohibició, tot declarant-se favorables al fet que aquest testament no desaparegués del nostre dret. Em refereixo, per exemple, a l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació de Barcelona, que l'any 1899 va fixar unes regles bàsiques per l'elaboració d'un apèndix de dret català al Codi Civil espanyol, en què, a l'empara del que havia estat la pràctica constitucionària a la que abans m'he referit, es pronunciava obertament a favor de la conveniència d'admetre'l. No es tractava simplement d'una mostra de fidelitat a la tradició històrica, sinó que partia d'una visió pragmàtica, ja que en destacava, sobretot, la utilitat, perquè possibilitava que les herències dels cònjuges es poguessin considerar com una unitat familiar, facilitant-la de la distribució entre els fills. Idèntica línia propugnava l'avantprojecte d'apèndix de dret català al Codi Civil espanyol, redactat en aquest cas pels juristes, el 1903, pels juristes Romanell i Puigdengoles i Trias i Giró, el qual incluïa una proposta de regulació del testament mancomunat que, per cert, no el restringia als cònjuges i remarcava el caràcter essencialment revocable tant en vida com després de la mort dels otorgants. A banda d'això, bona part de la doctrina civilista catalana de començaments del segle XX seguí manifestant la seva oposició a l'aplicació a Catalunya de la prohibició del Codi espanyol. Aquí em limitaré a citar Artur Corbella i a Josep Pella i Forgues. Més endavant, ja en els anys 50 del segle passat, Borrell i Soler, tot posicionant-se a favor de l'admissió d'aquest testament a Catalunya, argumenta, amb una formulació que, per cert, ens recorda la solució que finalment s'ha adoptat, que els testaments correspectius o recíprocs otorgats entre cònjuges eren una primera manifestació dels pactes successoris i, per tant, no veia cap obstacle per admetre'ls, de la mateixa manera que s'admetien a Catalunya els heretaments mutuals, els contractes successoris mutuals, per tant. Tot plegat, com deia, no va tenir una traducció normativa. És més, l'omissió que anys després la compilació de 1960 va fer del testament mancomunat, unida al caràcter supletori que aquest text legal atribuïa al Codi Civil espanyol en allò que no preveiés, va determinar, ja sense discussió, que a Catalunya se seguís aplicant la mateixa prohibició. No serà fins 30 anys després, ja havent recuperat l'autogovern, que no tornarem a trobar un nou intent de regulació d'aquest testament. Em refereixo a l'avantprojecte de llei de l'avui derogat Codi de Successions, que l'any 1990 va elaborar el Departament de Justícia, que tot i que en aquest punt no va reeixir, serviria per obrir el camí per a que la combinació dels heretaments mutuals i preventius permetés als cònjuges disposar conjuntament en un sol acte i en un mateix document dels seus béns en caràcter revocable o irrevocable, segons triessin. Després d'haver vist que el testament conjunt no ha estat una institució aliena a la nostra tradició jurídica i havent exposat també, encara que de manera molt sintètica, el procés que va dur-ne a la seva desaparició efectiva, així com els fracassats intents per restablir-lo, veurem si l'heretament preventiu, a grans trets, tal com ha quedat configurat, és un instrument que es pot convertir, per dir-ho així, en el seu succedani. Per començar, cal tenir en compte que la nova regulació de l'heretament ha eliminat l'exigència que s'hagi de pactar per raó de matrimoni que es preveia històricament i que portava a cenyir-lo als capítols matrimonials exclusivament. Al mateix temps s'ha ampliat també el camp d'acció dels heretaments preventius amb pluralitat d'otorgants, ja que no es limiten ara als mutuals, sinó que abasten la resta. El fet que ambdós otorgants de l'heretament siguin alhora causant, unit a la revocabilitat pròpia del caràcter preventiu, és el que fa, com deia, que la proximitat amb els testaments mancomunats sigui més que evident. Tot això, emmarcat, a més,
en el nou àmbit de legitimació que dissenya el llibre quart del Codi Civil de Catalunya i que només admet que puguin otorgar aquests pactes les persones que pertanyen a un cercle limitat de familiars. A més, el Codi incorpora una altra novetat, en la meva opinió, la més important per a l'efectiva assimilació d'aquests heretaments al testament mancomunat, consistent en el fet de que qui revoca té la càrrega de notificar-ho notarialment als altres. Per mi aquesta és la clau de la nova regulació, ja que així s'evita el risc que en la confiança que encara està vigent la institució revocada, l'altre otorgant no actuï en conseqüència i prevegi una nova destinació pels seus béns. Ara bé, del que acabo de dir, ja es pot intuir que, tot i les evidents similituds, l'heretament preventiu i el testament conjunt presenten també algunes diferències, almenys pel que fa, com hem vist, a les persones legitimades per otorgar-los, però també respecte de la capacitat que han de tenir i la forma. Així que caldrà valorar l'entitat i rellevància d'aquestes diferències. Començant per la legitimació, qui pot otorgar-lo, s'ha de tenir en compte que mentre l'heretament només es pot pactar amb el cònjuge, el convivent en parella estable o els parents en línia directa sense límit de grau o en línia col·lateral, aquest cercle familiar al que jo em referia abans, en el testament no regeix aquesta limitació subjectiva, per bé que en el dret comparat abunden els ordenaments que fins i tot el restringeixen al testament mancomunat als cònjuges. Aquest fet, precisament, permet afirmar que la limitació de les persones que en el dret català poden otorgar l'heretament preventiu s'aproxima força als estàndards que per aquest mateix àmbit subjectiu estan presents en els ordenaments que admeten aquesta forma testamentària especial. En relació amb la capacitat dels otorgants, observem que resulta ser més estricta en els heretaments, respecte dels quals es fixa en la majoria d'edat, que en els testaments, en els que, llevat de l'especificitat del testament hològraf, l'otorgament del qual exigeix tenir més de 18 anys o ser emancipat, s'estableix en els 14. Aquesta és una diferència, però, que la pràctica tampoc resulta rellevant, atesa, d'una banda, la poca freqüència dels testaments otorgats per persones menors d'edat i, d'una altra, que són majoritaris els ordenaments que restringeixen el testament mancomunat als cònjuges, la qual cosa significa, de facto, que també requereixen la majoria d'edat, ja que és l'exigida per contreure matrimoni. Passant als aspectes formals, l'heretament preventiu del testament presenta també algunes diferències. En efecte, mentre el primer exigeix l'escriptura pública com a requisit de validesa, en el testament, en canvi, a banda de la forma notarial, s'admet també la forma hològrafa, és a dir, que sigui manuscrit pel testador. Una vegada més, es tracta d'una diferència que tampoc no resulta especialment pertorbadora per aquella assimilació. O, i més, si ho tornem a comparar amb el fet que bona part dels ordenaments que admeten el testament mancomunat el limiten exclusivament a la forma notarial oberta, és a dir, rebutgen la forma hològrafa. Pel que fa al contingut, no hi ha dubte que el Codi assimila els heretaments dels testaments en afirmar que en els uns i en els altres es pot ordenar la successió en la mateixa amplitud. A tall de conclusió, podem dir que, efectivament, l'heretament en el qual en dos otorgants amb caràcter preventiu disposen de les respectives herències pot desenvolupar a la pràctica les mateixes funcions que són pròpies del testament mancomunat. La limitació de les persones que el poden pactar, l'exigència de la majoria d'edat i el requisit de l'escriptura pública no constitueixen cap diferència rellevant respecte d'aquest tipus testamentari. Ans al contrari, perfilen un règim jurídic equiparable el que en altres ordenaments es preveu per aquest testament, particularment els ordenaments que els restringeixen, com he dit, els cònjuges i a la forma notarial oberta que estadísticament resulten majoritàries. Si això és així, el lògic fora que a la pràctica aquesta nova regulació hagués portat a un augment significatiu d'aquests heretaments. De moment no ha estat així, sinó que l'increment en general ha estat molt moderat. D'acord amb les dades facilitades pel Col·legi de Notaris de Catalunya, l'any 2009, que és quan entrà en vigor el llibre quart del Codi Civil de Catalunya, es van otorgar 73 heretaments, dels quals no es pot precisar quan van estar en caràcter preventiu. D'aquí es va passar a 114 l'any 2010, a 168 el 2011, 251 el 2012 i 293 el 2013. Per bé que, com veiem, el nombre d'otorgaments s'ha multiplicat per 4, no deixa de ser una quantitat força modesta, sobretot si la posem en relació amb el nombre de testaments unipersonals, ja que la distància que els separa continua sent abismal. En efecte, en aquest mateix període de temps, a Catalunya es van otorgar al voltant de 107.000 testaments cada any.
Això s'explica segurament pel desús en què va caure la successió contractual als heretaments des de mitjans del segle XX, que ha fet que, tot i la renovada regulació, els heretaments esdevinguin una institució pràcticament desconeguda per la ciutadania, el sol nom de la qual, sospito, genera un cert recel que es tradueix en el fet que, de forma encara rutinària, els cònjuges continuen optant pel testament individual. En dret, solem dir que els actes o negocis jurídics són el que són, amb independència del nom que se'ls doni. O dit en termes més col·loquials, que el nom no fa la cosa. Pel que es veu, això no s'ha complert amb els heretaments preventius, ja que els testadors, com probablement us passi també a vosaltres, tot i haver escoltat pacientment la meva intervenció, entenen fàcilment què és un testament i què significa otorgar-lo, però en canvi se'ls fa més difícil entendre que l'otorgament d'un heretament preventiu especialment dissenyat s'assimila al testament mancomunat. Vull dir que no és inversemblant pensar, i aquesta és la meva proposta de l'eje ferenda, que si la mateixa regulació que avui configura l'heretament preventiu hagués rebut el nom de testament conjunt o mancomunat, la xifra d'otorgament seria sensiblement més elevada. Bé, amb això concloc, però vull fer reprenent el fil del començament, just aprofitant per retre un modest homenatge a qui va ser membre de la nostra secció, l'enyorat Josep Maria Puigsalelles, al qual abans m'he referit com a predecessor d'un discurs inaugural de temàtica jurídica, que es va deixar fa uns anys i aquí tots els que des d'àmbits diferents ens dediquem al dret civil de Catalunya seguim tenint com a model i sense el qual molt probablement avui el nostre país no gaudiria d'un codi civil modern i modèlic. Com a destacadíssim valedor que fou dels propòsits que guien la nostra institució, va contribuir de manera decisiva a la recuperació dels valors de la nostra llengua i del nostre dret, que són els pilars que ens defineixen com a nació. Estic segur, per parlar només del dret, que sense la seva lluita incansable la situació del dret civil català seria força diferent i que la presentació i el balanç que modestament he pogut fer avui participaria també d'un altre signe, segurament no tan optimista. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Egea, pel seu discurs i per aquest recordatori del que fou membre il·lustre de la casa, el senyor Puigsalelles. Demanaria ara... Moltes gràcies. El curs acadèmic 2003-2014 ha estat el primer presidit per l'equip de govern sorgit de les eleccions del darrer any, que m'honora encapçalar. L'Institut ha afrontat aquest curs acadèmic amb la voluntat de prosseguir les tasques fonamentals de recerca i divulgació científiques, implicació amb la societat, assessorament a les administracions públiques i servei al país. Per aquesta raó, les nostres fites principals han persistit en els àmbits de projecció del país al món i la defensa de la genuïnitat de la cultura pròpia. Hem continuat treballant per mantenir-nos a l'altura de les expectatives pel que fa a l'estudi, la recerca, l'organització d'activitats científiques i institucionals i la realització de projectes acadèmics d'abast nacional i internacional. I hem fet tot això en un entorn social marcat per dues circumstàncies que afecten de ple el país i l'Institut i que, si no són noves, sí que s'han manifestat força més intenses que en cursos anteriors. I com sigui que l'Institut no funciona des de la tòpica Torre de Bori, sinó que els seus membres són ben conscients d'aquest entorn social i moltes de les seves activitats hi van dirigides, l'Institut ha hagut de conviure amb aquesta situació. Em refereixo, ja ho haureu endevinat, a la situació econòmica general a tots els països catalans, a l'Estat i a Europa, i al procés polític que està vivint Catalunya i que des de la nostra corporació, compromesa amb el país, veiem amb especial interès i esperança. Les dificultats econòmiques ens han obligat, tal com suggeria en el meu discurs de candidat ara fa un any i mig i en el discurs inaugural de fa un any, a reinventar-nos, a prosseguir indefallents en les tasques pròpies de l'Institut, però a deixar de banda, per impossibilitat material de dur-les a terme, altres activitats també interessants, per bé que secundàries o supèrflues, i especialment costoses des del punt de vista econòmic. L'Institut ha hagut d'aplicar diverses mesures d'estalvi per equilibrar un pressupost que per quart any consecutiu ha patit retallades importants. Aquestes mesures van des de la reducció de totes les partides pressupostàries, en especial la de personal, fins al tancament d'un dels locals que l'Institut té al barri del Raval i la reubicació de persones, serveis i projectes de recerca a l'altra seu i en aquesta casa de convalescència, activitat que s'està endegant després d'un retard no volgut.
Vull destacar la bona voluntat amb què el personal de la casa ha acceptat, entre altres mesures derivades dels ajustaments pressupostaris, el fet de no percebre al llarg del 2014 una paga i mitja extra. A més d'agrair-los a tot cor el sacrifici, vull deixar ben clara la voluntat de l'equip de govern que això no passi en el pressupost del 2015. És oportú esmentar aquí quelcom que hauria de ser evident, però que no sempre ho és. Les activitats que corresponen al funcionament normal de les seccions, les filials, les fundacions i les delegacions, els actes que cada dia es desenvolupen en aquesta i altres sales de la casa i en les altres seus i delegacions de l'Institut, els projectes de recerca, l'elaboració de corpus, diccionaris, revistes, monografies, llibres, col·leccions, les relacions a l'Institut amb altres corporacions sàvies del país, de l'Estat i de l'estranger, la vida tota de l'Institut d'Estudis Catalans no es podria desenvolupar com ho fa i ho ha de continuar fent sense la participació activa i continuada de les persones que constitueixen la força laboral de la casa i dels serveis que, a disposició de les activitats de l'Institut, aquestes persones menen. El personal de l'Institut d'Estudis Catalans està altament qualificat en l'àmbit de la llengua i en d'altres, i això el fa especialment valuós. Quan a contracor ens ha calgut reduir el personal per la impossibilitat de mantenir-ne el rol de fa només un parell d'anys, moltes activitats de la casa se n'han ressentit. Mentre que hem fet els possibles, i ho continuarem fent perquè això no passi, hem descobert en carn pròpia que no era cert allò que alguns membres havien insinuat en veure que les retallades pressupostàries afectaven la recerca, les seccions i les filials. Ens deien que l'Institut podria funcionar com ho havia fet en el passat amb una fracció del personal actual. Si volem mantenir les activitats fonamentals a l'Institut, i aquesta presidència ho vol fer, no podem prescindir de més persones i haurem de recuperar-ne algunes si volem que els diferents projectes que tenim en perspectiva arribin a bon port. Avui encara no coneixem oficialment tots els recursos que les diferents administracions destinaran als seus pressupostos a l'Institut, però no tenim motius per a pensar que puguin ser superiors al del curs passat, més aviat al contrari. Això vol dir que les mesures d'estalvi, que no agraden ningú, hi haurem d'afegir una millora dels ingressos propis, cosa que hem anat fent els darrers cursos, però que encara no és suficient per a compensar les retallades a què em referia abans. Pel que fa al procés polític que he esmentat, en complir-se el 300è aniversari de la caiguda de Barcelona el 1714, aniversari que l'Institut ha commemorat amb actes diversos, el país sembla que és més a prop de recuperar la llibertat que perdé llavors i d'assolir la plena sobirania en una Europa que ha estat sempre la guia de l'Institut. Hem impulsat una sèrie d'activitats que volen ajudar, des de l'àmbit acadèmic, a perfilar aquest futur en llibertat. N'esmentaré algunes. L'Institut, sempre fidel als seus principis i conviccions nacionals, ha mostrat un capteniment actiu al servei del país i de la llengua i s'ha manifestat institucionalment quan ha entès que se'n conculcaven els drets i ha recordat a diferents administracions, al llarg dels anys, algunes obvietats sobre la llengua catalana o l'educació, entre altres qüestions, que la simple racionalitat farien innecessàries, però que hi ha qui s'entesta a ignorar. Així, a més diverses declaracions, com ara amb motiu de la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, el 2010, i sobre els drets del poble català, el 2011. Durant el curs anterior ha fet declaracions sobre el tancament de Ràdio i Televisió Valenciana, com s'ha dit, sobre el dret a decidir, i fa poc temps, sobre la constitucionalitat de la llei 19-2014 i la congruència legal del decret 129-2014. L'Institut ha participat activament en algunes de les manifestacions públiques, com ara la concentració de l'11 de setembre del 2012, sota el lema Catalunya, un nou estat d'Europa, i en les vies catalanes cap a la independència de la Diada Nacional del 2013 i de la d'enguany. I ha signat el 2013 el Pacte pel Dret a Decidir i recentment, la setmana passada, ha refermat el Parlament, juntament amb les altres entitats signatàries, el seu compromís perquè el 9 de novembre vinent els ciutadans de Catalunya puguin exercir lliurement el seu dret de vot. L'Institut tornà a obrir les portes per la Diada Nacional el 2013 amb el discurs patriòtic que dictà Carles Miralles i enguany, el dia 10 de setembre, amb el que dictà Josep Maria de Ricabres, tots dos membres il·lustres d'aquesta corporació. També, i plenament en concordança amb les finalitats acadèmiques de l'Institut, aquest ha dut a terme, ja des del curs passat, i sol o en col·laboració amb altres entitats, cicles de conferències i debats sobre diverses qüestions relatives al procés sobiranista. Vull destacar-ne un, el cicle de debats, qüestions d'estat, reflexions per al país del futur, que iniciàrem conjuntament amb Òmnium Cultural i que culminà amb el lliurament de les conclusions al Parlament i al Govern de la Generalitat.
Parlem, però, d'allò que és l'activitat fonamental de l'Institut d'Estudis Catalans, que des que es va fundar és una estructura d'estat avant la letra. Pel que fa a l'assessorament a les autoritats del país, conjuntament amb la Facultat de Teologia de Catalunya, l'Institut ha emparat la presentació del document Unes Humanitats en Futur, promogut per intel·lectuals de disciplines diverses, amb la finalitat de conscienciar la societat civil que les mancances funcionals i personals en humanitats afebleixen el patrimoni cultural i deterioren el diàleg amb les altres cultures del món. El president de l'Institut, entre altres autoritats de la Casa, ha reclamat al president de la Generalitat i algun conseller un millor tracte per als espais naturals protegits i, juntament amb la xarxa Vives d'Universitats, ha suggerit al comissionat d'Universitats la conveniència d'endegar actuacions tendents a millorar els coneixements en llengua i altres àmbits dels nostres mestres. Els representants de l'Institut, el CAPCIT, el Consell Assessor del Parlament en Ciència i Tecnologia, han fet aportacions importants en aquest sentit. Però ni la conjuntura econòmica desfavorable ni els nous anhels de llibertat política que ens arriben de la societat catalana, ni aquesta tasca d'assessorar les autoritats del país o de queixar-nos per les seves actuacions quan cal, no han destorbat les activitats fonamentals de l'Institut, que són la recerca i l'estudi, les trobades científiques, les publicacions i els projectes acadèmics d'abast nacional i internacional. Al llarg del curs 2013-2014, aquestes activitats han seguit, tal com ha explicat el senyor secretari general. En continuació, em voldria destacar unes quantes. Entre els concerts celebrats al claustre de l'Institut, tots magnífics, voldria esmentar especialment els que s'han fet per a presentar als entesos i al públic en general un nou instrument musical, la barítona, company baix de la tenora, que, com la nova tenora presentada fa uns quants anys, és el resultat d'un programa de recerca de l'Institut manat per un equip dirigit pel vicepresident Agulló per a millorar els instruments de la cobla. Els membres, les seccions i les filials de l'Institut d'Estudis Catalans duen a terme programes de recerca sols en col·laboració amb altres institucions. Aquests programes abracen gairebé tots els camps de les ciències i les humanitats, però especialment els corresponents a la catalanística. Els hem dividit en programes internacionals, bàsicament els que sota els auspicis de la Unió Acadèmica Internacional dirigeix l'Institut o els programes en què participa, institucionals, els que corresponen a projectes de recerca de llarg abast i que fa temps que es desenvolupen a la casa, i els del Pla Trienal, els que es proposen de bell nou perquè siguin desenvolupats al llarg dels 3 anys de cada convocatòria. Hom hi destina els recursos possibles, en fa el seguiment i, si s'escau, en publica els resultats. Enguany acabarà el segon pla trienal de recerca de l'Institut i immediatament prepararem el tercer. Una visita al web de l'Institut permet, entre altres coses, veure quins programes de recerca es duen a terme, les activitats de l'Observatori de la Recerca, els centres de recerca propis de l'Institut i aquells que en sorgiren i ara estan consorciats amb l'Institut. Aquest curs, precisament, 2 d'aquests, el CREAF i el CRM, han celebrat el 25è i 30è aniversari respectivament. L'Institut està elaborant la tercera tongada del repòs de la recerca a Catalunya, radiografies quinquennals de l'estat de la recerca en 130 d'àrees i disciplines de tots els països catalans. Aquests darrers anys, la Secretaria Científica ha fet una molt bona tasca d'ordenació i gestió de la recerca dut a terme pels membres de l'Institut, de transformació de les revistes científiques de la casa en vehicles de coneixement moderns i valorats de la recerca, de posada en funcionament del portal Meridià i la seva transformació en una eina útil, tant per als investigadors de casa i de fora com per als gestors de la recerca. Per a fer-ho, ha tingut l'ajut inestimable de la Comissió d'Investigació. Enguany s'han renovat tant el secretari científic com la Comissió d'Investigació, que hauran de continuar en la bona direcció com fins ara i afegir a llurs tasques la de captació de recursos per a la recerca, tasca que servirà fonamental. Les publicacions de l'Institut, tant les estrictament científiques com les dirigides a un públic més general, tant les publicades en català com les que empren altres llengües, són la carta de presentació de l'Institut al món científic i acadèmic. Autors, curadors i coordinadors, i molt especialment el servei editorial, en tenen cura. Voldria recordar sobretot el portal de publicacions i l'hemeroteca científica del web, d'una banda, i de l'altra, l'entrada d'algunes revistes de l'Institut i en bona posició en els sistemes d'avaluació de revistes científiques de ciències socials i humanitats, com el Carus Plus. Esperem que altres revistes la seguiran ben aviat. Com pertoca el temps present i també la situació econòmica general, les publicacions de l'Institut han començat a abandonar el paper i han passat, totalment o parcialment, al format electrònic. Malgrat que això pugui ser vist amb recel per alguns membres de la casa, els avantatges de la publicació digital superen amb escreix els inconvenients, no tan sols en l'aspecte econòmic, sinó en molts altres que l'Institut no pot passar per alt.
En tenim una bona mostra en les consultes que es fan al Diccionari de la Llengua Catalana, que des de fa temps és accessible en línia i per mitjà de dispositius mòbils. Aquestes consultes superen els 3 milions mensuals. I cal afegir a les consultes a altres diccionaris de la llengua i als de les diverses disciplines que aplega el nou portal de Terminologia de Ciències i Tecnologia. El nombre de consultes i descàrregues d'articles de l'hemeroteca és també abundant. L'Institut d'Estudis Catalans és la primera editorial científica en català dels Països Catalans, que és, com dir, la primera editorial científica en català del món, permeti'm que ho digui així. Molts llibres i revistes estan dirigits principalment als especialistes en cada camp, la qual cosa fa que tinguin una difusió limitada. Hi ha excepcions, però, i que l'Institut publiqui èxits de vendes no és impossible, com ho demostren Ultra, el Diccionari de la Llengua Catalana, La Història de la Generalitat, l'obra esmentada pel president de l'Acadèmia, Barcelona, la Ciutat Vella i el Poble Nou, Assaig de Geologia Urbana i Els Elements, per exemple. Aquestes dues darreres publicacions s'han fet conjuntament amb altres institucions, concretament la Real Acadèmia de Ciències i la Universitat de València. Confiem que els èxits de vendes continuïn aviat amb les quatre grans cròniques i amb la nova gramàtica normativa. Bona part d'aquestes publicacions corresponen a les revistes de les societats filials de l'Institut. Les societats filials són un dels aspectes distintius de l'Institut d'Estudis Catalans respecte d'altres institucions acadèmiques. Són societats expertes, científiques o culturals que tenen vida pròpia i que enriqueixen amb llurs activitats i publicacions la vida de l'Institut. L'Institut col·labora d'una manera encara massa esporàdica amb les acadèmies del nostre entorn immediat, amb les quals comparteix objectius i un bon nombre de membres. Sense arribar a una fusió, com algun cop s'ha proposat, entenc que serà beneficiós per a totes les institucions trobar encara més àmbits en què la dita col·laboració doni fruits importants per a la ciència i la cultura. El Consell Interacadèmic de Catalunya és l'ens que tenim per explorar aquestes possibilitats. L'Institut ha entès des de fa temps que la seva presència a tot el territori és fonamental. No tan sols té membres de tots els Països Catalans i les seccions i filials sovint fan activitats lluny de la seu barcelonina, sinó que disposa de seus i delegacions a Lleida, Perpinyà, Castelló, València, Alacant i Palma. I esperem que al llarg d'aquest mandat en podrem establir Andorra i l'Alguer. La situació actual obligarà a gestionar bé els recursos que s'hi poden esmerçar i, en especial, els objectius i les funcions que han de tenir en una època d'ús generalitzat de les tecnologies de la informació i la comunicació. Les exposicions, ja siguin les pròpies o les d'entitats diverses que l'Institut acull, així com les visites guiades i les jornades de portes obertes, com la de Sant Jordi o de la Diada Nacional, permeten que el públic general conegui la casa i alguna de les activitats que s'hi fan. Però és clar que el gruix de les activitats científiques de l'Institut va dirigit als especialistes en gairebé tots els camps de les ciències i les humanitats. Conferències, debats, taules rodones, congressos, simposis, reunions de treball, publicacions són el quefer diari d'aquesta casa, de llurs seccions i societats filials, que el curs passat sumaren més de 3.000 activitats. És fàcil calcular la mitjana d'actes que hi ha hagut cada dia del curs en les diverses seus de l'Institut, que el converteixen en un dels centres científics i culturals més actius del país. El web de l'Institut anuncia els actes i en molts d'aquests es pengen els textos o els vídeos corresponents, de manera que juntament amb l'accés obert a les publicacions de l'Institut, el web és una magnífica eina de difusió accessible des de tot el món. Voldria esmentar especialment les diferents activitats relacionades amb el tricentenari del 1714 que han dut a terme totes les seccions i moltes filials, així com diferents actes i exposicions a commemoració del centenari de la Mancomunitat en col·laboració amb la Diputació de Barcelona. Una d'aquestes activitats és festa grossa per l'Institut i per la ciència, els Premis Sant Jordi, que aquest any han arribat a la 83a edició. Premiar científics consagrats i joves per llur tasca de recerca és una de les activitats més estimades per la casa i, malgrat les restriccions a què abans feia referència, continuarem lliurant els premis i les bosses d'estudi perquè entenem que és una tasca fonamental per a la ciència i per a la llengua catalana. Anim molts membres de l'Institut a fer-ne difusió i a proposar candidats per a la 84a edició, el termini de presentació dels quals acaba d'aquí un mes i escaig. No voldria cloure aquest discurs sense un sentit record pels membres de l'Institut i el personal de la casa que ens han deixat aquest curs. Entre els diferents actes acadèmics que l'Institut ha dut a terme el passat curs, vull esmentar precisament els homenatges a membres recentment traspassats: Manel Ribas, Oriol Casasses, Francesc Vallverdú, així com a persones que contribuïren en el seu moment a fer de l'Institut la corporació sàvia que és avui: Miquel dels Sants Oliver, Rafael Patxot, Ramon Margalef, Josep Rocapons, o bé que tingueren un paper important en la ciència o la cultura d'aquest país:
Ferran Sunyer i Balaguer, Mercè Rodoreda, Joaquim Folch i Torres, Marià Villan Gómez, entre d'altres. Inaugurem avui un nou curs de l'Institut d'Estudis Catalans. No sabem què ens depararà el futur immediat ni quins canvis socials i polítics ens esperen en els mesos prop vinents. El que sí que sabem, i ho puc afirmar aquí solemnament, és que l'Institut d'Estudis Catalans continuarà sent fidel a l'objectiu que va proclamar Enric Prat de la Riba ara fa 107 anys, quan va crear aquesta institució acadèmica. Ho cito textualment: produir ciència i facilitar la investigació que dugui a saber directament tot el que tenim de propi, constituir-nos com un centre d'investigació metòdica que supleixi les deficiències produïdes més per falta de mitjans i d'organització que no pas de persones competents, i assessorar el govern com a nucli científic en tot el que pugui convenir a les urgents demandes d'aquestes terres. Fi de la citació. Amb l'ajuda de tots vosaltres, l'Institut continuarà fent aquesta tasca benemèrita pel bé de la ciència, de Catalunya i dels Països Catalans. Senyores, senyors, us agraeixo la vostra assistència i que m'hàgiu escoltat amb tanta atenció. Em plau inaugurar el curs 2014-2015 de l'Institut d'Estudis Catalans i convidar-vos a sortir a una copa de cava al pati. Gràcies.